Fa sols uns dies que han acabat les festes municipals de Carcaixent i des del grup municipal Bloc Compromís consideren que, com cada any des de ja fa massa, han sigut unes festes on ha regnat la desorganització, el solapament d'activitats i la duplicitat d'actes adreçats als espectadors que han dificultat que els ciutadans gaudin d'allò que els hauria agradat. En un temps on cal pensar en què es gasten cada cèntim d'euro, des del Bloc Compromís pensem que és important invertir en festes i cultura popular. Pensem que cal treure la gent al carrer perquè s'activi l'economia i perquè els nostres veïns i veïnes puguin gaudir del seu poble de festes. Però cal invertir en trellat i en organització. Des d'aquest grup no valorarem si les actuacions eren més o menys bones o adequades, perquè per als gustos estan els colors i a tots no ens agrada el mateix. Però el que no podem deixar passar és la despesa sense anàlisi. Així, al llarg d'aquestes festes ens hem trobat, per posar alguns exemples, que el dia 8 d'octubre a la mateixa hora es fa una ruta turística, la presentació del Full Sacar i la inauguració de l'exposició d'Andreu Valls. Eixa mateixa nit coincideixen fins a 3 actes: botifarra banda a la plaça del Mercat, la nit dels Pudolets que comença al passeig i l'exhibició de balls de saló a la plaça d'Espanya, aquest últim que va començar amb una hora de retard per falta de públic. Ens hem trobat en què la nit de la prova final del rally es contracta una orquestra que comença a tocar a les 3 de la matinada per acabar en tan sols una hora amb un centenar d'espectadors a tot estirat. Sabent, com sabem de sobre, que la prova final del rally sol acabar passades les 2 de la matinada, no s'entén la contractació d'una orquestra quan a la FEBE hi ha una disco mòbil, on suposem que acudirien els participants perquè a l'orquestra no es quedaren. Es dona la circumstància que 10 cotxes van decidir no participar en la prova final. D'haver participat tots els cotxes, segurament l'orquestra ni tan sols s'hauria començat a tocar per l'hora on hauria acabat la prova final. A aquesta descoordinació d'actes hem d'afegir la pèssima gestió en el llibre de festes, on cada any el llibre arriba tard i malament. Cada any la festa patronal de Carcaixent és el dia 16 d'octubre i no en tenim en compte que cada any el llibre ha d'eixir amb presses i corregudes. Enguany s'ha repartit quan els actes programats ja estaven fent-se i no ha arribat a tota la població. I això sols parlar de la difusió, sense entrar en el contingut. A més, segons s'ha admès en comissió informativa, les contractacions fetes pel regidor encarregat no sempre s'han ajustat als pressupostos que des de l'àrea d'Hisenda es preveien, el que ha obligat a reajustar acords ja tancats amb entitats que hi han participat. Des de Compromís pensem que segurament les coses es poden fer pitjor, però del que estem completament segurs és que es poden fer millor. Pensem que ha arribat l'hora que el regidor encarregat deixi que altres, amb menys inèrcia en les contractacions i amb una visió renovada pel tema, agafen les competències en aquesta àrea. És hora que arribi la imaginació necessària quan no hi ha diners. Pensem que és el moment d'escoltar el que vol el poble, a través de la creació d'una comissió de festes integrada pels diferents grups i associacions culturals de festes que tenim a Carcaixent, per crear una programació que pugui satisfer a totes i a tots i que ens permeta gaudir dels molts o pocs actes que s'hi puguen programar. És per això que preguem a la senyora alcaldessa que realitzi els canvis pertinents en les atribucions de l'equip de govern per tal que algun dels organitzadors que tinga ganes, il·lusió i imaginació per a crear unes festes municipals a l'altura d'aquesta ciutat pugui fer-ho. El grup municipal Bloc Compromís s'hi ofereix a col·laborar i estem segurs que comptarà també a la col·laboració de les entitats culturals i de festes de Carcaixent.